Arriba el moment de fer balanç d'esta 49a edició de la Fira del Llibre i parlem amb Miguel Ángel Giner, president de l'Associació Professionals d'Il·lustradors de València, APIP. Miguel Ángel, benvingut. Hola, benvingut. Com a president d'APIP, quina valoració fas d'esta 49a edició de la Fira del Llibre? Bé, doncs jo penso que ha sigut molt bona. A més, ha sigut un any que ha hagut una gran participació sobretot d'il·lustració i sobretot també de còmic i novel·la gràfica. He vist que hi ha hagut moltes firmes, moltes xerrades i bueno, esta vespre tenim el taller de Noemi Villamuza, que també és un tema molt interessant, una valoració molt bona. APIP col·labora en la 49a edició amb l'exposició Jo voy soñando caminos de la tarde, un homenatge que feu a Antonio Machado. Presenta aquesta exposició, qui han col·laborat, que es pot veure encara en aquesta exposició. Ja és un clàssic l'exposició dels il·lustradors. Sí, doncs mira, se'ns va acudir, com era el 75 aniversari de la mort del poeta, se'ns va acudir fer-li un homenatge, aprofitant aquesta efemèride, i fer-li un homenatge, doncs vam encarregar als il·lustradors, a qui volguera participar. La participació en les exposicions d'APIP sempre és voluntària i bueno, sempre ho llancem a tots els socis i al final han tingut una participació de 72 il·lustradors. I bueno, el tema d'il·lustrar un poema sempre és un repte, sempre és molt difícil, sempre has d'intentar captar l'esperit del poeta i no ser un acompanyament només de la poesia, sinó que inclús tu mateix intentar aportar alguna cosa. És un repte difícil, però estem molt contents perquè el nivell ha sigut molt bo. També tenim la imatge, el cartell, la imatge de la Fira del Llibre, una il·lustradora de l'associació, una il·lustradora associada, que és Marta Chávez, i així tenim la imatge. Què es podries dir del cartell i del concurs de cartell? Home, està molt bé, no? I m'agrada molt, no? A més, aquest personatge de l'aventura damunt dels llibres, no? El tema de l'aventura del llegir, no? Però no només l'aventura entès com a homenatge a la literatura juvenil, no? Sinó l'aventura d'entrar en altres mons. No? Marta crec que ho ha captat d'una forma magnífica, no? L'esperit de llegir. No? Parlem d'APIP. Presenta APIP. Quants il·lustradors compteu actualment i quins són els objectius de l'associació? Bueno, ara mateix som alrededor de 200, sempre n'hi ha altes i baixes, però diguem que socis som alrededor de 200. L'esperit de l'associació és el de la divulgació de lo que és la professió, la defensa dels drets, la protecció intel·lectual i bueno, l'assessorament dels socis, treballar o col·laborar en el que són les exposicions que fem des de l'associació, tot el que se pugui fer des de l'associació que siga per a promocionar el que és la professió d'il·lustrar. Quins reptes té en aquests moments APIP? APIP ara, el següent repte que tenim és començar a preparar precisament ja tot el que ve de l'any que ve, que sé que és el 50 aniversari, 50 anys de Fira del Llibre. 50 anys de Fira, i jo crec que va ser un moment molt especial que tindrem que esforçar-nos tot per fer una fira espectacular. No? I des del punt de vista de la problemàtica que porta la il·lustració, en quines tasques està lluitant APIP? Jo crec que ara el major problema que té la il·lustració és que s'han perdut moltes coses en això de la crisi i en l'excusa de les crisis s'han perdut moltes coses. Una de les coses que més perilla avui en dia és el tema dels drets d'autor, no? També el tema d'internet, etc., no? Això de cultura lliure, no? Que el pirateig de la imatge. Que l'únic que perjudica al final tenim que ser conscients que és l'autor, no? Els autors són els que, i bueno, els il·lustradors i els dibuixants de còmics tenim un perill en aquest tema. Jo crec que per ahí té que anar la cosa, no? En la defensa de la protecció intel·lectual i els drets d'autor en el tema d'internet. L'internet és molt difícil controlar-lo. Sí, jo soc conscient que és un tema d'intentar ficar valles al camp, no? És molt difícil. Jo crec que entra més per la conscienciació ciutadana, no? Començar per la conscienciació ciutadana. Per què Espanya és un dels països que més se pirateja i no sé, i Alemanya no? Pues perquè n'hi ha una cultura darrere de que és una cosa, és un problema, no? I és una cosa que perjudica al final la cultura del propi país.
ja sabem que la cultura espanyola és una cultura de... I sota a Gala hi ha ciutadans que se tenen a... Bueno, crec que no tenen una conducta molt de ciutadà el que pirateja, però sota a Gala, ho he piratejat i tot val. Sí, no? Inclús com que mola, no? Que és una cosa que ara mola lo de piratejar, no? No sé, jo crec que és un greu problema que n'hi ha que fer esforços per intentar un poquet controlar-lo, no? I jo crec que té dos vessants. Una, controlar-lo per medi de les lleis i una altra per medi de l'educació, no? I anar tirant per ahí fins que se puga controlar, no? I que no passi perquè pot arribar a ser una sangria, no? El món de la música ja ho està patint i, bueno, ens arribarà a tots. Miguel Ángel, hem nomenat el 50 aniversari de la Fira del Llibre l'any que ve, el 2015. Pots avançar alguna cosa de lo que s'està fent o deixem en sorpresa? El que és el tema de l'exposició no podem perquè no ho sabem sempre se reuneix la Junta, es fiquen ahí uns quants temes i sempre s'elegeix al final. La participació de l'associació, evidentment, va ser, com sempre, molt important i després sé que farem, com sempre, en el que és el cartell, tornarem a convocar un concurs en nostres socis i el que guanya el concurs serà el cartell dels 50 anys de... De moment se quedem en aquesta exposició Jo voy soñando Caminos de la tarde, l'homenatge a Antonio Machado, que encara es pot visitar així als Jardins de Vives. Exacte, i que jo invito a tots a que vagin a veure-la. I que vagin a veure-la, sí. Miguel Ángel, un plaer parlar amb tu i un plaer i gràcies per haver portat així a PIP. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Molt d'èxit i se veurem en el 50 aniversari. Molt bé, gràcies.